Veure les meves creacions en pantalla és com veure un somni fet realitat, no? Perquè jo sempre m'havia posat el repte de transformar un residu i donar-li una nova vida, una elegància, un nou ús, i que pogués arribar a transformar un sac de cafè i posar-lo, per exemple, sobre una passarel·la. Posar-me davant d'una càmera per poder explicar el que fem per transformar residus sempre estaré disponible. Bueno, el mundo de la artesanía, yo soy de un aspecto, de un ámbito muy técnico, entonces el mundo de la artesanía, digamos que es bastante desconocido para mí, entonces la colaboración de los dos mundos, de poder aplicar técnicas audiovisuales en un sector artístico, es muy atrayente, me resultó muy, muy atrayente. Yo esto lo he hecho con Lali, simplemente entré en su taller, aprendí lo que estaba haciendo, puse unos ojos en distintos puntos, pero me resultó extremadamente fácil y súper, súper interesante ver todo lo que estaba haciendo y todo el proceso de creación que había detrás. El que he vist fins ara m'ha semblat molt interessant per veure de més a prop, conèixer de més a prop la realitat dels artesans de diferents llocs del món de diferents especialitats i bueno, l'essència no, del seu treball i el seu dia a dia, la seva obra. La meva visió sobre l'artesania s'amplia, no? S'amplia i s'apropa veient documentals com els que estic veient. Estem davant de la quarta edició de la mostra i per tant això vol dir que es tracta ja d'una mostra totalment consolidada. Per tant, esperem que tingui llarga vida i que puguem seguir celebrant-la durant molts anys més. L'audiovisual ens ajuda a visualitzar el potencial i la gran activitat econòmica i artística que és l'artesania. Per tant, és evident que l'audiovisual ens ajuda a apropar a tothom el que és l'artesania i que, per tant, és un mitjà molt valuós.